Carles Torres i la Ramona Seminova encara tindrien un altre fill, en Lluentot Torres. En Lluentot Torres va néixer durant el carnaval gay de San Francisco, als lavabos de la mansió dels Salkin, productors de Superman 1. Ara roman als Estats Units, on exerceix de superheroi rosa, al costat dels seus companys Jean Cullen, Pierre Oli i Tess Finter, uns mascles a l'alçada de les circumstàncies. Pure oil sempre va amb els Walkman i no s'entera de res. Ai, how excited em trobo per fer anar al Carnaval de Sitges. Oh, dear, Lluentot, quina sort poder-hi anar. How cool is Sitges? I nosaltres aquí, gent colant, mentre estan florint-nos perseguint dolentots. What a shit, man. Oh, yeah, Tess Finter, si almenys ens florissin entre flowers. And butterflies volant per entre els meus cabells daurats. Però, si no tens els cabells daurats, honey. I have els meus cabells amb tots els colors del rainbow, my love. A different color every night. Oh, yes, it's so beautiful. Però Sitges no veuran els teus colors, ni els meus, ni per la night, ni per al day. Haurem de quedar-nos aquí als USA. Yes, quin avorriment als USA. Ai, amb Hollywood, Broadway, el Grand Canyon del Colorado. Oh, yes, no pots anar enlloc sense avorrir-te. Com m'agradaria veure tots aquells bears, els ossitos tan peludets i calvets de la White Suburb. Can you stop de dir bestieses? Esclar que vindreu a Sitges amb mi. Really? Of course, really. Jean Cullen, Tess Finter, Pierre Oil. Què faria jo sense vosaltres, els meus estimats companys? No ho veieu que I need you, I love you, amb tot el meu heart, my friends. Què dic, friends? My brothers. It's so beautiful, això que acabes de dir, Lluentot. De debò podrem venir a Sitges? I tant que sí. I veure la sireneta del Pere Joel posada un altre cop in front of the sea, com l'estàtua de la Liberty? Yeah! I el nou drac restaurat amb uns colors encara més gay que els que tenia? Yeah! Wow! Then no perdem més temps i anem a Sitges! Anem-hi! Let's go! Let's have the bar to San Francisco. Let's have the go to war tonight. I'm going to soar to San Francisco. Let's have the hey, let's go to Sitges. Let's go tonight. Hey, let's go to Sitges. Let's go tonight. Hey, let's go to Sitges. Let's go tonight. Hey, let's go to Sitges. Yeah.